Bon dia, bona tarda. Parlarem avui del future continuous, també anomenat progressive future. Progressive future. Val? Molt senzill, de manera explicada, simplificada. Podríem dir que si agafem el temps, and this is the present, and this is the future, and of course, this is the past. El future continuous s'utilitzaria no per expressar una cosa que va passar aquí, que passarà en aquest moment. Perquè si passa, vol dir que ja haurà passat i que s'haurà acabat. El futur continu, com us podeu alguns imaginar, no és una cosa puntual, sinó que es tractarà d'una acció llarga. Per tant, hi ha un èmfasis on duration. No és simplement que estudiaré, sinó que estaré estudiant. Per tant, fixeu-vos, estudiaré matemàtiques o estaré estudiant... Si em truques, estaré estudiant matemàtiques. If you call me, I'll be studying maths. So I won't be able to answer your phone call. Així que no podré respondre a la teva trucada. No podré agafar el telèfon, vaja. Bàsicament, això és el futur continu. També us haig de dir que si mireu a internet, veureu que això d'aquí, això que jo us estic explicant de manera simplificada, us ho desglossen en diferents tipus d'usos. Que si és una cosa que està interrompuda, que estarà interrompent-se en algun moment, si és una acció llarga que no estarà finalitzada, si és una novetat de futur respecte als altres futurs que normalment fas i que és un canvi en els teus costums. Hi ha diferents usos, però jo crec que simplement dir èmfasi en la duració de l'acció crec que tenim més que suficient. Anem a l'estructura, si us plau, que és molt senzill, ja veureu. Quan diem futur, vol dir que en anglès en algun moment ens trobarem en el will, perquè en un altre vídeo ja vam parlar de que el futur, en general, quan no diem res, tot i que n'hi ha 3 de diferents, normalment sol ser el will. I com que és continu, vol dir que en algun lloc ens trobarem amb el verb to be i en algun lloc ens trobarem un gerundi, un ing. Anem a veure-ho, si us plau. Comencem per les afirmatives i esborraré aquesta part d'aquí. Let's start with statements. Afirmacions, Statements. Doncs anem a posar els pronoms. I, you, he, she, it, we, you, and they. I com havíem dit, en tots els casos ens trobarem amb el futur, com que diu el futur, ens trobarem amb el will. I will, o si voleu, de forma contracta, el que a vosaltres us agradi més. I will, I'll. You will, you'll. He will, or he'll. She will, or she'll. Recordeu. She'll. It will, o... Bé, it i will normalment no el trobem així. Podria, De fet, és comú en l'anglès d'Anglaterra i molt viu en certs dialectes. Però normalment no. No diem it'll. Però és possible. We will, o will. You will, you. And they will, o they'll. Següent element. Si hem dit que és continu, en algun lloc haurem de posar el verb to be. I com que això és un verb modal, i després de tots els verbs modals necessito l'infinitiu, doncs no haig de dir I will am, you will are, he will is, sinó que I will be, you will be, he will be, she will be, it will be, we will be, you will be, and they will be. Però recordeu que com que és continu, doncs utilitzaré el mateix color. Per què no? Com que és continu necessitem un verb en gerundi.
I com sempre agafem el verb treballar. Per tant, I will be working, estaré treballant. Si em truques, estaré treballant. You will be working. I tu també estaràs treballant, perquè són les 11 del matí i aquella hora tothom estarà treballant. You will be working. Aquí em permeteu que no escrigui working tota l'estona. Val? Molt bé. Doncs I will be working o I'll be working. Correcte. Anem a fer ara la negació. I si recordeu d'altres vídeos, la negació de will és will not. I si volem contraure, won't. Fixeu-vos que la pronunciació de won't és aquesta. Won't. Aquest símbol fonètic i aquest ens indiquen que aquí hi ha un diftong. Tradicionalment diem que és com si fos una O i una U, que no és cert. Almenys en anglès britànic, però ja val. Per tant, won't. Si dieu won't, jo el que entenc és want, que significa voler, i la transcripció és aquesta, want, amb un tipus d'O que s'escriu d'aquesta manera. Per tant, no, won't, diem won't. Esborro, i ja us podeu imaginar que allà on he posat will, doncs ara posaré won't, o will not. Posaré uns quants amb el will not i altres amb el won't només perquè sigui diferent. Per exemple, aquí posaré will not i aquí posaré won't. I aquí posaré will not i aquí posaré won't. I aquí will not. I aquí se m'acudeix que també podria posar will not be working. També és possible, oi que sí? You'll not be working. Havíem dit que will es podria abreviar només doble L. Per tant, they'll not be working. També és possible, fixeu-vos. Llavors, que per la negació tindríem will not, won't, i afegim un que m'havia deixat abans, que seria simplement el not. Fàcil, molt fàcil. Anem ara a veure què passa amb la pregunta. Per tant, esborro aquesta part d'aquí. Molt bé. And here we're going to have the word question. Or questions. Well, in questions, ja us podeu imaginar que el que farem és will. Will I be working? No ho podem contraure. Will you be working? Will he be working? I em permeteu que faci això. Will I be working? Will you be working? Will he be working? Will she be working? It's relatively easy. And of course, if we want to have one of those WH words, com per exemple who, what or where, doncs, a veure si ho puc fer. No em deixa fer-ho, però bé, posaríem el WH aquí. Diríem what or where will you be working? On estaràs treballant? What will he be doing? Què és el que ell estarà fent? Etcètera. No hi ha gaire complicació. Val? No hi ha pràcticament res més a explicar del future continuous. Potser sí explicar que a diferència del will, sí, això potser sí que és important. I
i aquest d'aquí, que és el que estem fent, el will be més ing, el future continuous, la principal diferència és que en aquest normalment no ens trobarem a time reference i en aquest sí que és possible, és més probable que trobem un time reference. És a dir, si hem d'escollir entre aquest i aquest, hi ha una referència temporal que ens fa pensar en la duració, duration, llavors preferirem el future continuous. Si no hi ha una referència temporal que faci referència a la duració del fet, d'allò que estarem treballant, estudiant, netejant, el que sigui, llavors simplement utilitzarem el will. I jo crec que amb això queda tot bastant explicat. Espero que us hagi agradat, espero que a més hagi estat útil.